Benvingudes i benvinguts. Soc Eva Comas Arnal i m'acompanya en l'apartat tècnic l'Albert Garcia. Avui, novena entrega de la segona temporada de La Maraldina i deixeu-nos dir que ens fa molt i molt feliços que seguiu aquest podcast dedicat a aspectes poc coneguts o poc investigats de l'obra de l'escriptora Mercè Rodoreda. El nostre episodi d'avui es centra en dues flors de debò. Ara no fa gaires mesos, a finals del 2024, Edicions Sidillà i Edicions El ventre del llop van publicar Flors de debò de manera independent de com l'havien vist gairebé sempre, que sempre l'hem vist emparellades amb els viatges, que és com al juny de l'any 1980 Mercè Rodoreda va publicar Viatges i flors. Doncs bé, això de publicar les flors de debò, de manera independent, sorgeix d'un projecte relacionat amb una exposició en la qual diferents artistes realitzaven una il·lustració d'una d'aquestes flors de debò. Jo vaig tenir l'oportunitat de visitar la mostra, que, entre altres emplaçaments, es va exposar a la Biblioteca Ateneu Les Bases de Manresa i que em va encantar. Estava feta amb una delicadesa, amb una gràcia, també els materials fantàstics. Per això, i també perquè Flors de debò sempre és suggeridor i està carregat de poesia, aquest capítol el volem dedicar a obrir les seves pàgines. Però abans de començar, com sempre, deixeu-nos recordar que ens podeu deixar comentaris o també suggeriments a YouTube, a les plataformes on tenim el podcast o a les nostres xarxes socials a Facebook, Instagram, X i Blue Sky. La Maraldina és una muntanya amb un pou. De dintre seu se'n treu pols vermella i aquesta pols, barrejada amb aigua, serveix per pintar les cases del poble. Totes les cases del poble són de color rosa. Totes, menys la del senyor. A la Maraldina, el vent hi bufa amb molta força. La Maraldina és una muntanya on s'hi va a somiar. Som a començaments de la dècada dels 60. Mercè Rodoreda en aquests moments viu a Ginebra i està capbussada en una autèntica febre creativa. Està acabant Colometa, la novel·la que més tard es titularà La plaça del diamant i que li donarà la fama. També té a la ment de començar una altra obra. Primer li posa el títol Ombres de primavera, després serà La mort i la primavera. Està treballant també en alguns contes, per exemple, L'elefant o La salamandra, uns contes que després, al cap d'uns anys, el 1967, veuran la llum amb el títol de La meva Cristina i altres contes. I per si no n'hi hagués prou amb tota aquesta feina, acabar una novel·la, obrir-ne una altra, estar fent contes, a més de tota aquesta feinada, també treballa en els textos de Flors de debò. Ho sabem per les cartes que Armand Obiols li envia des de Viena, en les quals li parla de tots aquests projectes. Sabem que Rodoreda tenia la intenció de demanar al pintor Joan Miró que li il·lustrés les flors. De fet, sabem que Rodoreda i Miró es coneixien i força. Per exemple, l'any 1949 van coincidir a Barcelona durant la primera visita que Mercè Rodoreda fa a la ciutat després de 10 anys de no ser-hi. Fa 10 anys, el 23 de gener de l'any 1939, ella va agafar el bibliobús i va marxar a l'exili. Doncs bé, al cap de 10 anys, una mica més de 10 anys, torna i es passa tot l'estiu. I durant aquest estiu veu a Joan Miró, que és també a Barcelona, però que ha de tornar abans cap a París, abans que Mercè Rodoreda. I per això Rodoreda li dona uns llibres que Joan Miró
haurà de donar-li també Armand Obiols. Doncs bé, ja a l'època dels anys 60, de començaments dels 60, en la qual trobem aquesta escriptora treballant en els textos de les flors, sembla ser que ja no tenien contacte amb Joan Miró perquè Obiols en les cartes li diu a Rodoreda: doncs ara no sé com ho farem per demanar-li a Joan Miró que t'il·lustri les flors, no? Però, esclar, el que més interessa és saber de quines flors es tracta. Per il·lustrar-ho, us en volem presentar dues. La primera és la segona que apareix en el volum i es diu Flor desesperada. Viuen als aiguamolls. Amb l'arrel al llot, és de la família de les nerofandes, es vedria gentil si no existís el centpeus xorivinga palangriu que neix sota el calze de la flor. Negre, amb les potes de color de mandarina, viu esglaiat. Sempre amb la por que es presenti el salamandril. Així que el sent venir de lluny, el salamandril baixa del blau i de la llum que tremola, amb el seu zum-zum de borinot, xorivinga palangriu puja damunt de la flor, l'estreny perquè no s'obri i si és mig desclosa, la tanca. És la manera de matar per a no morir. Si el salamandril pot tastar la flor, s'encén com una teia, ataca xorivinga palangriu i se l'empassa sencer. Sort que el salamandril té el cor innocent i no es malfia. Si quan baixa troba la flor tancada amb xorivinga palangriu al damunt, se'n torna cap al blau i cap a la llum que tremola. Aviat mor sec com un clau. I la flor, també. Morta abans d'obrir-se, víctima de la lluita per la vida d'un pobre idiota desgraciat de boig. Aquesta és la flor desesperada. El títol, ja ho veieu, ens parla del sentiment, aquest sentiment desesperat de la flor, però a dins del text la flor és més aviat l'escenari on passen els fets. Sí que el resultat final és que la flor no pot obrir-se a causa de la lluita entre aquests dos insectes, un centpeus i un borinot. La desesperació de la flor, per tant, hem de pensar que ve del fet de no poder-se obrir perquè el centpeus, perquè el borinot no la tasti, tanca la flor, s'hi posa al damunt i no la deixa obrir. De manera que la flor acaba morint abans d'haver-se pogut obrir. El perill, ja ho veiem, és que el salamandril pugui tastar la flor, perquè si ho fa, ens diu el narrador, doncs que això genera aquí la gran guerra. Per això el centpeus li té molta por al salamandril i és per aquest motiu que puja dalt de la flor i la tanca quan sent el zum-zum d'aquest borinot que baixa del cel. Per tant, veiem que en aquesta història l'abellot, el borinot i la flor no es poden trobar i tots dos moren. En aquest text deixeu-me dir que hi trobem l'estil de Mercè Rodoreda en la seva essència. Les onomatopeies, per exemple, el zum-zum del borinot, algunes paraules inventades que haureu sentit en la narració d'aquesta prosa. El cromatisme esclatant. Fixeu-vos, hi ha colors inesperats, com per exemple els peus dels centpeus, que deuen ser 100, de color de mandarina. També el sentit de l'humor. És un text carregat de rialles, només amb els noms dels personatges, aquest salamandril. I també la frase, aquesta frase neta tan pròpia de Rodoreda, amb alguns incisos, però que tendeix a ser una frase curta. Realment aquestes proses de flors de debò ens evoquen
a un enigma sobre el seu significat i també sobre plantejar-nos d'on va trobar l'autora la inspiració per escriure aquestes 38 flors del volum Flors de debò. Ens preguntem, se'ns omple el cap de preguntes. Són flors abstractes? Són flors inventades? És que no ho sabem. Va inspirar-se en algun referent real per fer-les? És que és impossible de dir. Bé, almenys per nosaltres. Estan inspirades en les moltíssimes vegades que Mercè Rodoreda va anar a visitar els jardins botànics de ciutats com París o com Ginebra? O són flors que ella veia als parcs? O simplement sortien de la seva imaginació? Doncs tampoc ho sabem. Sabem que s'han llançat moltes hipòtesis. Però més enllà de respondre aquestes preguntes, el que ens meravella és l'impacte estètic que produeixen, l'impacte de cosa viva i al mateix temps de cosa molt estranya i també molt divertida. Els insectes amb noms inversemblants que ens fan pensar amb les avantguardes i també amb la seva pintura. Doncs ara sí, anem a la segona de les flors que volem presentar avui, flor blava. És blanca i és blava, és a dir, és blanca com la rosa blanca i, tot d'una, es torna blava. La tenyeix un insecte, sembla, però ningú no sap com ho fa. Un moment de distracció i ja és blava. Aquest insecte, en un genoll, cosit amb bava filosa, porta un paquet. I a dintre d'aquest paquet, voltat d'ous i de blau, pura indolina, hi ha el marit. Aquest marit tot el dia dorm i cova els ous que cauen en el paquet per un forat que l'insecte té en el genoll on el porta cosit. Quan arriba l'hora, l'insecte s'entafora en el cor mateix de la flor, deixa el paquet i la flor, que era blanca, es torna blava de dalt a baix. Diuen, és que el marit, així que es troba voltat de flor, rebenta el paquet i tot s'inunda de suc blau i els ous esclaten i els petits de seguida volen cadascun amb el paquet en el genoll. D'acord. Però són pures suposicions. La veritat és que en un tancar i obrir d'ulls, la flor blanca es fa blava. De quina manera? No s'acaba de saber i tothom va una mica venut. Aquí Rodoreda tracta un dels temes que més li agraden, la metamorfosi, i ho fa a partir del canvi del color d'aquesta flor, de flor blava. A mi em fa pensar i molt en el canvi d'una altra flor. Sabeu que he llegit i rellegit les cartes de Mercè Rodoreda. Hi ha una carta l'any 1953 que li envia a Armand Obiols, que en aquell moment ell és a Ginebra i ella és a París, i li explica tot el que fa a la seva cambra. En aquells moments, a París, a la Rue Cherche-Midi, en aquest edifici, tenen dues cambres i ella li diu que ella menja a la seva cambra, però que després se'n va a la cambra de l'Obiols, que en aquests moments està desocupada, se'n va a llegir. I explica que a la seva cambra no s'hi pot estar perquè té una peixera amb motoret i el motoret no acaba d'anar bé i fa molt soroll i per això no es concentra, no? I l'únic que fa a la seva cambra
és anar-hi a dinar. I mentre dina es mira unes flors que té de color blanc i explica que en les primeres cartes que li envia aquest estiu de l'any 1953, a mida que van avançant les cartes, li va explicant a l'Obiols que quan s'obren i creixen es van tornant vermells, no? Doncs bé, a mi aquesta història d'aquesta flor que canvia de color i que passa de ser blanca a agafar un color, en aquest cas blau, em va fer pensar molt en aquesta carta que li havia enviat Armand Obiols. Però en el fons no vol dir que estigui inspirat en això, simplement em va fer gràcia veure, no?, que ella s'havia fixat en un moment de la seva vida en com una flor que era blanca passava a tenir color. Aquesta prosa també parla d'un altre tema molt important, el de la relació entre les flors i els insectes, que ja hem vist que li interessa a Rodoreda perquè en la primera de les proses que hem llegit ja hi sortia això amb el salamandril i els 100 peus. Doncs bé, us hem de dir que és un tema que també trobem a La mort i la primavera i en altres obres. A La mort i la primavera és molt clar amb les glicines i les abelles és potser un dels motius narratius més importants de La mort i la primavera. També és important com al llarg de tota la producció de Mercè Rodoreda, des de les obres dels anys 30 i fins a les últimes que van ser publicades a començaments dels anys 80, Rodoreda sempre va concedir atenció a les flors. Aquestes poden tenir, les flors, les significacions més diverses i trobar-se en els contextos de vegades més dolços o de vegades més macabres, no? Però en el fons sempre hi és el motiu narratiu de la flor, o gairebé sempre. En aquest cas, les flors de debò, però, per la seva brevetat, per la seva semblança amb les pintures, ja us he dit abans que a mi em recorden molt a les aquarel·les i els collages que feia Rodoreda des de Ginebra, no? Doncs per tot això, per aquesta brevetat, per la semblança amb les pintures, per aquest to poètic, doncs donen una impressió abstracta que fa que, almenys a mi, em resultin molt i molt suggeridores. Us animem, doncs, a obrir el volum de Flors de debò, publicat per Edicions Cirillà i Edicions El ventre del llop, i llegir molt a poc i imaginant aquests textos breus. Resulten realment inspiradors i són un prodigi de llenguatge. Fins aquí el número 9 de La Maraldina. Estem molt contents de l'evolució del podcast, de les entrevistes que hem fet aquests mesos i per això, en el pròxim capítol, farem una recapitulació de com ha anat la segona temporada. Pensem que això ens pot donar una visió de conjunt per agafar embranzida i seguir fent noves passes en el camí del podcast La Maraldina. Així doncs, fins la setmana vinent. La Maraldina és una muntanya coberta de brugueres. El vent que hi bufa porta ànimes. A la Maraldina hi ha una cova. A dins de la cova s'hi pot viure una segona vida. La Maraldina, un viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda.